Fa ara una dècada que el Ministeri de Defensa va decidir abandonar les instal·lacions de la base aèria d'Aitana i reubicar a tot el personal escrit a ella en la secció de radars. Este fet va desembocar en una degradació de l'esquarterament ubicat prop del pic més alt de la província d'Alacant. A dia d'avui, el quarter està en estat quasi ruïnós, a pesar de les solucions que porten anys reivindicant-se per part de diferents poblacions i col·lectius d'àmbit social i ecologista. L'última de les propostes ha arribat per part de l'Ajuntament del Col·legi, una de les poblacions més afectades directament per l'abandonament i l'espoli al que ha estat sotmès a la base durant els darrers deu anys. L'Ajuntament ha reclamat al Ministeri de Vivenda que facilite l'adquisició de les instal·lacions abandonades per part d'ents públics de la zona, amb la finalitat de renovar-les per a donar-li un ús públic que dinamitze l'economia de l'àrea. La base d'Aitana són 45.000 metres, 45 metres quadrats de terreny, 7.000 metres quadrats d'edificacions de lo que era l'antic assentament de la base de Itana, que va ser abandonat al 2005 per part del Ministeri de, de Defensa i ara, bueno, des d'aquest moment en el que el Ministeri de Defensa va deixar de donar-li un ús a aquest assentament el que s'ha buscat és un projecte vinculat al turisme d'interior, vinculat al medi ambient, vinculat a la joventut, perquè era un espai idoni per a fer des d'un albergue fins a un centre de formació, d'interpretació turística. Les possibilitats, almenys en aquesta època, eren molt bones. Un edifici, quan es deixa quan s'abandona, eh, s'ha invadit eh, eh, automàticament per eh, aquells que volen treure profit a tot el que hi ha allí. Per tant, eh, això és el que ha passat. No? Han entrat, eh, han furtat des dels ventanals, des del parquer, instal·lació elèctrica, o sigui, han destrossat aquest edifici que estava en perfecte eh, estat, i ara eh, el que volem després d'aquests deu anys és que no es perdi aquesta eh, idea que teníem. Aquesta proposta ha comptat amb el suport de la Diputació d'Alacant, que ha mostrat la seva predisposició a col·laborar econòmicament en el ressorgiment de la baseitana amb un ús públic. El Ministeri de Bebenda s'ha mostrat predisposada a vendre els immobles, com també s'ha mostrat predisposada a invertir la pròpia Diputació d'Alacant. Ara bé, el requisit indispensable és que el projecte siga viable per obtenir fons de l'ENS provincial estudiar aquesta viabilitat, perquè evidentment ara els costos de fer qualsevol actuació allí eh, s'han multiplicat per cent respecte a fa deu anys, perquè pràcticament estan en ruïna ja aquests edificis i segurament eh, qualsevol actuació passa per una rehabilitació integral o per inclús demoldre l'edifici i tornar a fer alguna, alguna instal·lació. Per això és el que anem a estudiar ara, anem a veure què es pot fer allí, i com es pot aprofitar aquest espai i veure la viabilitat d'aquesta iniciativa. El Ministeri ens va fer una tassació que està al voltant de 600.000 euros pero que ese es el pródigam de ISIDA de una subasta o de una compra que podría arribar a hacer y ya nos va a traer a dar que quieren, si se negociables, los ¿no? negociables, Això és de quan estava en bon estat una zona que està en, en una ubicació privilegiada en plena serra d'Aitana, amb unes vistes extraordinàries, a 30 minuts de Benidorm, i per tant una capacitat de traure turistes molt important, i jo crec que ha d'anar per ahir a aquesta idea vincular al turisme, al, al medi ambient. Aquestes són les idees inicials, però a l'espera de, de poder sentar-se seriosament i veure totes les possibilitats. Per tal de detectar els millors usos per a una renovada base aitana, els gens implicats encarregaran un estudi al campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València.